Primer que res, dir que si no n'hi ha problema per part dels liquidadors de compareixer i s'excusa de que no coneixien el mecanisme parlamentari de compareixer per a informar de les accions que estan duent endavant no solidàriament, sinó personalment cadascú d'ells, pues no n'hi haurà problema, entenc, per a que se puguen determinar més compareixences, més presències per a recollir la informació que se'ns pugui subministrar, perquè n'hi ha moltes preguntes formulades i, per tant, per part nostra, creiem que, donada la situació que s'ha viscut en Radio Televisió Valenciana, és convenient la seva compareixença, perquè de la compareixença del senyor Carlos Cervantes no he anat més enllà de coses que ja sabíem, però sí que creiem que és bo que tinguem una informació fidedigna d'aquest procés de liquidació que vostès estan duent endavant. Els hem de dir que nosaltres estem en contra de la liquidació de Radio Televisió Valenciana. Ha sigut un mal negoci, fruit d'un govern que ens ha portat a la liquidació d'un servei públic i que ha danyat gravíssimament no sols el dret dels valencians i les valencianes per a tenir una radiotelevisió pública i en valencià, sinó ha danyat la nostra economia, el nostre sector audiovisual. Més de 4.000 persones que directament han perdut el seu lloc de treball per culpa d'una mala decisió. Vostès em podran dir que això no ha sigut decisió seva, efectivament. Però a partir d'això els he de dir que ens oposarem a aquest procés de liquidació i confiem en la seva capacitat professional per a desentranyar, per a posar damunt la taula els elements que impossibiliten aquesta liquidació. I me consta que entre vostès això se podia dur endavant, que senyalaren les qüestions que des del nostre punt de vista van a fer inviable la liquidació. I seria bo que vostès en la seva professionalitat ho posaren damunt la taula. Ni una qüestió fonamental. Radio Televisió Valenciana, gestors de Radio Televisió Valenciana estan imputats, veurem si continua la imputació amb altres responsables polítics que decidiren una sèrie de, prenguer una sèrie de decisions que tenien com a únic objecte saquejar els diners públics. Fora de pressupost, se gastaven unes quantitats exorbitants que estan sent matèria d'investigació judicial. En molts casos, cas de Consa i el cas de dels directius de Radio Televisió Valenciana, que fora de pressupost se gastaven unes quantitats exorbitants. Això és un tema. El tema que ens ocupa ara és si se pot procedir a una liquidació sense tindre l'auditoria feta de les anteriors societats i sense saber com va quedar la capitalització dels crèdits. Crec que és el punt clau. Li ho vam advertir al president de la Generalitat. Ho vam advertir a les senyories del grup parlamentari popular per a que no apretaren el botó i procediren a la liquidació. I és que una vegada que no n'hi ha societat, tots els deutes d'aquesta societat passen a ser, tenen que pagar-se immediatament per a l'avalista, per a la persona que ha assumit els costos de l'ampliació de Catilà. Això és, sense més ni més, la Generalitat Valenciana, som tots nosaltres. I aquests crèdits, que no sé exactament ara per on estaran, però estaran en 800 o 900 milions d'euros, doncs han de pagar a toca teja per culpa d'un president incompetent. Alguns, unes entitats bancàries, no saben quines, se pot veure en el compte general, però no saben quines han acceptat la subrogació, i altres no. Però nosaltres entenem que això és una irregularitat tan greu que només per aquesta irregularitat ja posa en evidència tot aquest procediment. I nosaltres volem advertir-los. Nosaltres volem advertir-los que seguirem concretament tot aquest procés perquè el que és una xapussa i una irregularitat de l'enginyeria financera elaborada des del Consell, no sabem si el senyor Alberto Fabra, el senyor Pepe Ciscar o la senyora Cristina Macías. Però la pregunta és, van a presentar vostès en octubre, una pregunta ja directa, l'aprovació dels comptes de les anteriors societats? Tenim els informes d'auditoria i d'intervenció? Què passa en la capitalització dels crèdits? Crec que només en aquesta qüestió s'evidencia claríssimament que és impossible la liquidació. A partir d'ahir, les preguntes que s'han formulat, que són moltes, i jo crec que seria convenient, senyor president, que articularem més comissions per a saber, fil per randa, si en aquest procés de liquidació que nosaltres rebutgem,
y que estem en contra... Vaya concluyendo, señor Moreno. Ha tenido peor suerte usted, los cinco minutos. Están bien marcados. Peor suerte que el señor Blanco. Bueno, en este cuestión tenim dubtes, i per tant volem molta transparència, si s'estan defensant bé els interessos públics en benefici d'alguns interessos privats. I així s'han assenyalat algunes qüestions. Alguns crèdits que tenia l'entitat no es cobren i alguns deutors de l'entitat sí que cobren preferentment respecte a altres. Tot i que jo no me vull situar en el paradigma de la liquidació. Muchas gracias, señor Morera. Perquè crec que està afectada per un recurs d'inconstitucionalitat i per tant considere que no se podrà durar. Su tiempo ha concluido, muy amable. Señora Sánchez, un segundo.